crec que sobretot perquè quan parlem de la il·luminació del campanar de la vila, al final del que estem parlant és de la ficada en valor del patrimoni. Una de les qüestions per les que el govern d'Ontinyent s'ha preocupat precisament en aquesta legislatura ha sigut pel patrimoni, la rehabilitació del Pont Vell, la ficada en marxa de tota l'obra de més de 2 milions d'euros de recuperació de la muralla o simplement esta millora en l'enllumenat, jo crec que donen bona fe d'eixe compromís de l'Ajuntament d'Ontinyent amb el patrimoni de la ciutat. Este projecte el que va fer és renovar totes les luminàries que existeixen actualment, que són de vapor de sodi i halogenurs metàl·lics, són una tecnologia que ja està en desús i que consumeixen al voltant de 15.300 baix de potència. D'aquesta potència anem a passar a tecnologia LED, que consumirà al voltant d'uns 7.200, és a dir, anem a estalviar un 53% en el consum. De tindre en compte que el campanar de Santa Maria representa pues, un símbol sentimental, arquitectònic de lo que és la ciutat d'Ontinyent i per lo tant se li ha volgut donar des de l'equip de govern aquesta prioritat i per lo tant jo agraït de alguna manera acabar la legislatura i poder materialitzar este projecte. L'església de Santa Maria i el seu campanar pues, són dos elements molt emblemàtics no?, de la ciutat d'Ontinyent i jo crec que estiguen ben il·luminats i es puguen veure per la nit, jo crec que és una cosa molt d'agrair a l'Ajuntament, a tot el treball que ha fet el regidor també d'enllumenat i és una cosa per agrair també no?, esta iniciativa no?, molt bona. El que es tracta és de que entre totes i tots anem millorant la ciutat en la que vivim, anem fent-la més bonica i anem també potenciant-la turísticament i sense cap dubte en aquest sentit el campanar és un dels nostres grans encants.